Has sentit a parlar de l'autoconsum elèctric? Molt bonic si tens una casa. Però què passa amb aquelles persones que viviu en un bloc de pisos o de lloguer? A Som Energia hem ideat GURB, Generació Urbana Compartida, per a les persones a qui agradaria generar electricitat verda i que no tenen teulada pròpia. I com ho fem? Doncs ben fàcil. Busquem cobertes urbanes de 700 metres quadrats o més amb bona orientació i instal·lem plaques fotovoltaiques i ens fem càrrec del seu manteniment. I distribuïm l'energia generada entre els i les participants que estiguin en un radi de 2 quilòmetres. Tenim una gran notícia. GURB ja ha arribat a Cardedeu. Hem instal·lat plaques solars a un edifici del polígon industrial Llinars Park i gràcies a això, totes les persones dels voltants que teniu un contracte amb Som Energia podreu utilitzar aquesta electricitat. El primer GURB el vam posar en marxa a Mataró i ja hi ha 145 habitatges i empreses de Som Energia consumint electricitat renovable i de proximitat. Vols formar part del projecte d'autoconsum col·lectiu a Cardedeu? I fins al 17 de desembre, preu especial de llançament, perquè volem posar-ho en marxa el més aviat possible.